Bona nit, són les 2:05 de la matinada i ha arribat l'hora de capgirar la ràdio. Ho tenim tot preparat. Les majorets, Chiqui de Gran Hermano, l'Orquestra Simfònica de Bratislava, un senyor amb bigoti que passava pel carrer, un tècnic de so que punxarà els millors discos perquè no dormiu, i servidora, l'Elisenda Pineda. Avui he vingut vestida. Només ens falta una cosa molt important, oients que no tinguin son. Comencem a passar llista? Doncs vinga, que arrenqui el Qui truca de matinada. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. No sabem si va molt tard o molt d'hora. Bona nit i bona hora! Sigueu tots benvinguts a les matinades de la xarxa, les millors matinades que es fan i es desfan. Si ens estàs escoltant a aquestes hores, segurament és que no dorms. I si dorms i ens escoltes a la vegada, fes-t'ho mirar, noi. Hi ha gent que patia del mateix mal i que ja no ho pot explicar. I no direm noms. Per sort, nosaltres som gent molt sana que encara no tenim intenció d'estirar la pota i que prometem acompanyar-vos a aquestes hores. I quan dic nosaltres, em refereixo a mi mateixa, hi ha un home que puja i baixa racletes, que apreta botons, un home que té dues mans plenes de dits, que té uns dits plens d'ungles, que té unes ungles plenes de ronya. Ell és l'únic tècnic que ens va dir que volia treballar a aquestes hores perquè té un drama a casa i no hi vol anar. Amb tots vostès, el gran Francesc Ávila! Francesc, nen, és la primera vegada a la vida que veig un tècnic de so que s'aplaudeix a si mateix, eh? No tenim àvia, noi? No, fa uns quants anys que falta. Ja, vale. Això se'n diu començar amb bon peu, Pineda. Saps què et dic, noi? Que sempre que et vulguis posar aplaudiments ho pots fer, vinga. Francesc, sempre que vingui cuento, rei? De manera aleatòria no, que si no pararem bojos, maco. Vale, ja ho anirem polint. Ara, quan posis un disco, anem a parlar fora, I treu-te les ulleres, que encara t'entraran vidres als ulls. Bé, ara que ja coneixeu en Francesc, només falta que em presenti jo mateixa. Però com que queda fatal això de presentar-se un mateix, li demanaré a en Francesc que ho faci ell. Francesc, nen, fes el favor de presentar-me-ho. I amb tots vostès, Elisenda Pineda. Ja està? Què més vols que digui? Home, no ho sé, la locutora més cràpula de les zones arsianes, una dona que no reflecteix mai al mirall i que xucla la sang de les persones, una dona que provoca manifestacions d'homes que s'hi volen casar, no sé. Vale, ja ho he pillat, I amb tots vostès, Elisenda Pineda, una dona que té pèls als dits dels peus. Ara m'agrades. Vinga, nois, comença el Qui truca de matinada amb allò que més ens ha cridat l'atenció de la premsa d'avui. Comencem amb un dels titulars més destacats de la jornada o de l'últim mes. L'actualitat no ens llama massa. Pauline Potter, una californiana que no té res a veure amb el nen aquest que es pensa que és el màgic Andreu, s'ha primat 44 quilos gràcies a una dieta basada en el sexe. La Pauline ostentava el rècord Guinness de dona més grossa del món fent gala dels seus 291 quilos. Es coneix com un dia va decidir que ja en tenia prou. Va trucar al seu exmarit i el va tenir sotmès a una marató de sexe. Toma. L'exmarit va declarar: "En la cama es muy buena, es la mejor amante que he tenido en toda mi vida. El primer día que volvimos juntos, lo hicimos 6 veces en las primeras 24 horas. Nen, està clar que el motiu del divorci no va ser la falta d'encetrillades. Al final serà veritat allò de la dieta del cucurucho. Comer poco y refregarse mucho. Ha arribat a les llibreries argentines el llibre que, si no es llegeix, s'esborra.
Es tracta del llibre que porta per títol El libro que no puede esperar. El dia que el lector desprecinta l'exemplar, té 60 dies per llegir-lo, ja que la tinta envelleix fins que acaba desapareixent. Sens dubte, un regal que agrairà molt Kiko Hernández del Sálvame. És el que té no saber llegir. I per últim, la revista Cuore ha fet un recull de les magrejades de famosos més estiuenques i ens ha torturat amb un reguitzell de fotos de gent remenant-se els palpissos i petonejant-se com si no hi hagués un demà. Dame más, dame más. Ho podem afirmar cada cop que Belén Esteban li fa un petó al seu marit. Té la boca plena de calamars farcits i no sabem ben bé què són els calamars i què són els llavis de la Belén. I precisament d'aquesta última notícia en volem fer partíceps als nostres oients, perquè el Qui truca de matinada no es diu així per coses de l'atzar, no, Maria Antònia, és perquè volem que truqueu, claro. La pregunta que us deixem anar és la següent. Parlant de petons desastrosos, quin va ser aquell petó que us va fer pensar que la humanitat tenia els dies comptats? Quin ha estat el pitjor petó que us han fet mai? Vies intravenoses del programa per poder participar. Va, que us les dic, A partir d'ara i fins que es col·lapsin les línies, podeu trucar al 935080763. Ho torno a dir pels que estigueu despistats. 935080763. També a través de Facebook, a través del nostre grup Qui truca de matinada. facebook.com/quitruca. Fàcil, I també a Twitter. Podeu deixar les vostres piulades a @quitruca. Escolta'm, que ens vols enviar un correu? També ho pots fer a quitruca@laxarxa.com. Ja veurem si el llegim, Volem saber quin va ser aquell petó que et va fer venir ganes de veure els 7 genets de l'apocalipsi. Nosaltres hem sortit al carrer per averiguar-ho, ara que encara fa bo, i això és el que ens heu dit. Bebes de mí, bebes de mí. Bebes de mí, bebes de mí. Bebes de mí, bebes de mí. Quin ha sigut el pitjor petó que t'han fet a la vida? No t'ho sé dir, la veritat que jo crec que tot ha estat prou bé, no? No tinc cap mal record, no. M'ho dius perquè hi ha el teu home davant? No, no. Ella els fa de conya. Què has de dir, oi? Que lo bueno y lo que importa están los besos. Y eso es lo que quiero, besos. Quin és el pitjor petó que t'han fet mai a la vida? Ai, el primer. El podries definir així gràficament perquè ens en fem una idea? Doncs ara, en aquest moment, la veritat és que millor no. Hi va haver llengua? Sí, aquest va ser un desastre. Una tieta que tenia, que em donava uns petons que no m'agradava gens. A més, després de donar-me el petó, m'agafava de la galta i em feia molt de... Igual. Era la mateixa tieta? No. Compartiu tietes, ara. Fan igual les iaies. T'agafen per aquí per la galta i et Tota remena, mal de collons i després et fan un petó. Bueno, seria pitjor que te'l fessin els morros, no, el petó? Bueno, segons quina tieta. Quiero hacértelo muy lento. Todo. Yo quiero contigo todo. Poco, muy poco, a poco. Hi havia una noia que portava un piercing i, clar, era bastant novetat i no... Home, emprenyava perquè no sabies què fer, trobaves allò allà dins i, clar, vull dir... Com vas sortejar l'obstacle? Clar, havies de remenar una mica i era bastant emprenyador. S'ha de tenir habilitat, Sí, a mi no em va agradar això del piercing. No ho has tornat a provar mai més? No em va agradar. És fotut. I algú amb ortodòncia? Amb ortodòncia no, però jo em vaig portar i ja no me'n recordo, però imagino que era més que res perquè quan menges et queda el menjar i és bastant emprenyador. És com fer un ressupó. Exacte, ja ho tens tot allà. Vas al cine i n'has de comprar les crispetes. Ja tens enganxades allà totes. I vostè què? Alguna dona que hagi tingut poca traça a l'hora de petonejar o no? No, jo crec que les dones en saben molt, vull dir que no hi ha problema amb això. El problema és una que tenia bigoti, això sí que me'n va emprenyar. Sí. Fot un fàstic que és massa. I sí, i uns peus a vaixella que, bueno, arribaven aquí a baix del... Què diu ara? Sense afaitar ni res, era... Però quan una nit loca d'aquestes, pues... Molt mala olor, sí, les males olors. Tot el noi en general?
No, un en concret, sí. Un olor podrit, sí, algo realment bastant traumàtic, però tot superat, sí. Quin va ser el pitjor petó que us han fet a la vida? El que em va fer aquest, l'altre dia. Us petonegeu? I tant. I això? Que mira, de tant en tant vols provar-ho tot i després dius ai, ai, ai. I què tal, bé o no? No, fatal, Per què? perquè no m'agrada. Quiero ser santa, quiero ser beata. Vostè, senyora, Jo no he tingut cap parella mai. però petons n'ha fet? No, tampoc no n'he fet de petons. Ni un? No. És poc carinyosa. Eh? Que és poc carinyosa. Home, és que no hi ha hagut l'ocasió. Dona, però això anant pel carrer un dia, em mira un i pam, li clava el pla... No. No? No, nena, no. No, de veritat. No té curiositat? No. Cap ni una. Vostè ja està bé com està. Esclar que sí. Doncs sap què li dic? Que s'ha estalviat una de petons dolents i fastigosos que no ho vulgui ni saber. Calla, tu. Extasiada. És el que passa quan no es fan petons mai a la vida, eh? Vull dir que arribes a una edat, et trobes en un banc d'una plaça, d'una ciutat desconeguda al món mundial i de cop i volta has d'explicar-ho. No he fet un petó mai a la vida. És gros, pobra senyora? Allà estava, maquillada fins i tot amb les dents. Tu, Francesc, quan et maquilles els llavis se t'embruten les dents o no? Però jo tenia una tieta, la tieta Enriqueta, que li passava. Portava perruca i es maquillava massa. Jo li deia, Enriqueta, per anar al mercat a comprar vol dir que ha d'anar així, però ella anava estupenda. Escolta'm, al nostre Facebook, facebook.com/quitruca, ja tenim l'Àlex Naranjo, que hi diu la seva. Diu que el pitjor petó va ser el primer que li van fer amb 14 anys. Aquells llavis que el van absorbir i bavejar de forma fastigosa. Diu, vaig estar temps sense voler més petons. Jeje, sort en el primer dia. Moltes gràcies, Àlex. Una salutació ben forta. Escolta'm, clar, és que amb 14 anys jo crec que és precoç, la història. No ho sé, nosaltres perquè també tenim una edat. Ara en la canalla ja pugen més assabentats d'aquestes coses. Però clar, 14 anys, trobar-te aquell xupòptero que de cop i volta et treu fins les entranyes, saps? A més, això és estrany que li passi a un noi, És estrany. Normalment passa a les noies, que te'ls has de treure de sobre. Bueno, jo tenia una corrua de gent. Vinga, aquells homes manifestant-se. Queremos besos. Jo pensava, ui, a mi deixeu-me, que encara vaig a l'escola de monges, Vull dir, va ser terrible, terrible. Us recordem que si voleu participar al programa i dir quin és aquell petó que us va fer més angúnia, aquell petó que voleu oblidar, aquell petó que va ser una mala passada, el pitjor petó de la teva vida, al cap i a la fi, ho podeu fer a través del nostre telèfon al 935080763, torno a repetir, 935080763, a través del nostre Facebook, facebook.com/quitruca, al Twitter, @quitruca, on ens podeu deixar un correu, a quitruca@laxarxa.com. Saps què passa? Que ara pots escriure un correu també, se fa a les 6 de la matinada i nosaltres ja hem marxat, és com tonteria, oi que sí? Ja m'entens. Escolta'm, Àlex Naranjo, explica'm encara si la dona aquesta et xucla i et baveja, perquè hi ha petons de moltes formes. A tu què, Francesc, t'han fet petons d'aquests alguna vegada a la teva vida o no? Bueno, me'n feia la meva àvia, però com que jo no en tinc... Això de la teva àvia no m'ho perdonaràs a la vida, oi que no? I clar, una fot la pota un dia i ara tota la vida ho estaràs retraient, tirant-m'ho en cara. Pensa que jo no dormiré, demà al matí. Tu tampoc, que ho sepes, que t'estàs aquí fins a les tantes. Bé, de fet, en Francesc, com que ja has dit que té un drama, no va a casa a dormir, que té un plegatín aquí posat amb un gibrell i ell cada cop que té un pipí doncs s'aixeca i va fallar a fer un pipí i es queda a la mar de bé. Escolteu, voleu escoltar música? A mi em ve una miqueta de gust. I a més aquestes hores que estem tots amb aquell ànim una miqueta apalancat, a mi em ve de gust escoltar bona música i una música que em faci moure l'esqueleto. Quina expressió també a l'any de la Maria Castanya, moure l'esqueleto. Francesc, com torni a dir moure amb l'esqueleto, t'aixeques i vens i em fots una colleja, vale? Vinga, posa'm la música. Que anem de guateque, Francesc? A saber, ponme unos ganchitos. Mira, és Conxita Velasco la que passa per allí. Que maco seria, en aquelles èpoques, als anys 60. Als anys 60 la gent es feia petons, aquells primers petons, aquelles primeres refregades, en el ball del poble, en aquells embalats que es feien llavors, Escolta'm, si teniu un primer petó i no us va agradar, fem una cosa, vaig més enllà encara, vaig més enllà. Si teniu un primer petó i us va agradar, també ens ho podeu fer saber, clar que sí. Home, perquè hi ha gent que conviu amb persones
que no sap fer bé els petons. Hi ha gent que encara no sap com es fa bé un petó, o encara et diré més, hi ha gent que ha d'aguantar el matrimoni amb una persona que li fa aquells petons com de Homer Simpson. Saps el Homer Simpson? El loro, que no està postant mal, que fa aquells petons que posa la boca d'embut, que dius, ai, quina angonieta, fill meu, quina angonieta. Us torno a recordar el telèfon del programa, el 93 508 07 63. 93 508 07 63. Només has d'agafar el teu telèfon, marcar el número, nosaltres despenjarem i et passarem per antena, que és una experiència religiosa, això de parlar per la ràdio, si no ho has fet mai, doncs mira, avui podria ser el primer dia, oi que sí? Hi ha petons de moltes menes, Hi ha petons, per exemple, aquells romàntics, aquells de pel·lícula que es feien als anys 80, que no se'ls creia ningú. Us en recordeu d'aquells petons, de dos enamorats? Posa-li Richard Gere amb la noia de l'Oficial y Caballero. No vaig veure el lengüetazo mai a la vida entre aquells dos, que dius, no us estimeu de veritat? Aquí falta passió, falta una miqueta de foc, una miqueta de brasa, una miqueta de cosa. Ara, aquí, que xucli, que xucli. El Richard Gere no és massa apassionat fent petons. Serà molt guapo i té els ulls petits, però apassionat fent petons no ho és. Si vosaltres també teniu algun problema a l'hora de fer petons, també podeu dir-ho, Que dius, escolta'm, tinc problemes a l'hora de fer petons. No en tinc ni idea. És que sempre m'he trobat que em deixen totes, o em deixen tots perquè no sé fer petons. Doncs també ens ho pots fer saber. 93 508 07 63. És fàcil, És senzillet. Escolta'm, que també podeu demanar cançons. Cançons pels enamorats, per exemple. Per la gent que no sap fer petons o per gent que sí que sap fer-ne. Doncs també les podeu demanar. Que us les posem o no us les posem? Això és un tema d'en Francesc que si té una mala nit, ja us dic jo, que potser no li ve de gust, Però farem l'impossible. L'impossible, a mi endavant. Que tenim més cançonetes per aquí, Francesc? Sí, ni tu ni nadie tenim, ni tu ni nadie. Doncs mira, fem una regressió al passat, als anys 80, aquella movida madrilenya, aquells maquillatges que es feien fantàstics, aquells crepats als cabells. Alaska, abans de casar-se amb Mario Bacaricio, també era una persona normal i corrent. Que sí, quan anàvem amb els Pegamoides? Ni tu ni nadie, una cançó que segur que heu ballat moltíssim a les discoteques i a les sales de baile i que heu fet molts petons i refregades. Refregueu-vos, posa-me-la.